I seguim amb futbol. Després de dues setmanes de celebracions, arriba l'hora de la veritat per l'Atlètic Balears. El president del club, Fernando Crespí, fa dies que treballa a la confecció d'un grup totalment renovat. Un equip d'aquesta casa. Volgut saber de primera mà com seran els nous inquilins de la Via de Cintura. La cara del president denotava molta il·lusió, però també molta feina al darrere. El Balears ha aconseguit pujar al camp, cosa que no passava des de feia ja massa anys, i Fernando Crespí no vol repetir l'experiència de fa dos anys. L'experiència aquella, aquesta il·lusió que van tenir tots, era increïble, no? Van aconseguir una cosa que no havien aconseguit fa 22 anys, no? Que va ser per una reestructuració de categoria, però van viure un accent dins el camp, no? 10.000 persones, i això va dir que havia un club important, havia una afició, i bueno, el descens va ser dramàtic, no? Jo ho vaig passar molt malament. Crespí ha de confeccionar un conjunt totalment nou perquè de moment tot l'equip acaba contracte. Toni Torres era el fitxatge estrella com a director esportiu, però un contracte verbal amb l'Alcoià no li ha permès venir a l'illa. Així, trobar entrenador és el més important en aquests moments. Tenim damunt la taula una barbaritat d'entrenadors amb un currículum important que podrien fer la cara d'aquest projecte, però tampoc me'n volem equivocar. Pel que fa al pressupost, el Balears segueix lligat a l'empresa Inverfútbol i a l'espera d'ajuda institucional, l'objectiu és arribar al 1 milió d'euros. Jo crec que ens hem de tractar de tenir un pressupost mínim de 500 a 600.000 euros i jo crec que podem arribar en el 1 milió d'euros. Jo crec que el moment del Balears és molt important, seguim ens ha d'ajudar i jo penso que ens ajudaran. Tot amb un únic objectiu. No renunciem a res, intentarem fer el millor possible, estar el més a dalt possible. I ho dèiem al sumari, el Fisiomedia Manacor inicia avui la gran final, la gran eliminatòria final per pujar a divisió d'honor. Se la juga avui contra el Puertollano. L'equip ja es troba a Puertollano i avui començarà la darrera batalla. Finalment, Paulinho serà l'única baixa d'un equip que ha patit molt en el darrer mes de competició. Miguelín, amb una sobrecàrrega muscular, podrà jugar de la mateixa manera que Juan Carlos i Toñete. És possible que hagin de ser infiltrats abans de trepitjar la pista del Puertollano, però els jugadors saben que han de fer el darrer esforç. Els homes de Pato són els únics que han guanyat els dos partits de Lliga a l'equip de David Ramos, amb resultats molt ajustats, 4-5 i 5-4. Això sí, els castellans sumen 15 victòries dels darrers 16 partits disputats i arriben en un gran moment de forma. L'inconvenient és que Retamar i Jota no podran jugar per lesió. El Fisiomedia, per la seva banda, encara no ha estat capaç de guanyar fora de casa en el play-off i aquesta és la seva assignatura pendent. Quan la pilota comenci a rodar en el poliesportiu Antonio Rivilla, començarà la darrera oportunitat per aconseguir l'ascens a divisió d'honor. El camí ha estat llarg. Ara falta entrar per la porta gran o morir a la vorera.